Fa 125 anys, els salesians van obrir una escola al barri de Sant Antoni. Llavors era una zona de camps plena de fàbriques als afores de la ciutat. Va ser l'aristòcrata Dorotea de Chopitea qui va promoure el centre per la necessitat d'escolaritzar un nombre creixent de nens. El primer que va fer va ser contactar amb Giovanni Bosco, un clergue italià que treballava des de 1841 amb joves a Turí. Ell agafa nanos d'allà de Turín, que estan al carrer, i crea, diguem, el que seria un internat. Per tant, els té a casa, els ensenya a llegir i escriure, els ensenya un ofici i després els aboca cap a la societat. Això és molt reeixit i comença a fundar cases més enllà d'Itàlia. Es tracta d'un model basat en la prevenció per evitar que els joves perdin oportunitats d'estudi i laborals. El nostre sistema preventiu és intentar que el dia a dia el nano vagi a bé, prevenir que no vagi a pitjor en coses concretes, per tant, ser molt, molt proactius en l'abans de buscar solucions abans que arribi el problema, i això és el que anem aplicant en el dia a dia. Actualment no és només una escola de P3 a batxillerat, sinó que també engloba un centre juvenil, dos grups de teatre, el Club Esportiu Bosco Rocafort i la Coral Xaragall, tots amb molta implantació al barri. Amb el temps, el centre també ha anat incorporant les noves tecnologies i modernitzant la pedagogia. La nostra escola en aquest moment està en un punt de passar d'una escola molt tradicional a una escola que vol ser molt més innovadora. En aquest moment estem ja fent el que nosaltres diem connectats per aprendre a primer d'ESO, que és treball cooperatiu amb ordinador. Hem d'anar buscant altres maneres de funcionar, perquè és el que es demana a la societat, és el que demana a les famílies i és el que necessiten els nostres alumnes, no?